feia aquest matí al circuit de Catalunya no ha permès al campió del món de Fórmula 1, Fernando Alonso, començar la jornada com tenia previst, tot i el suport que ha rebut dels seus paisans. A més, un problema elèctric a primera hora del matí ha obligat Alonso i el seu company Giancarlo Fisichella a entrar a boxes per evitar problemes majors. Ja al migdia, tots dos Renaults han rodat a ritme de cursa. Alonso i Fisichella han pogut constatar que, a part de petits problemes, l'R26 és tan fiable i robust com tothom preveia. Alonso se les ha tingut a l'entrada de l'estadi amb el Red Bull de Christian Klien. S'han dit de tot. Alonso l'ha passat i un cop davant s'ha dedicat a frenar-lo. Que cadascú pensi el que vulgui. Qui avui no s'ha dormit ha estat McLaren, que tot i tenir problemes de motor al llarg de l'hivern, s'ha permès la llicència de marcar el millor temps de la jornada. Ha estat el finlandès Kimi Raikkonen a l'última volta dels entrenaments d'avui. Demà continuarà l'activitat aquí al circuit de Catalunya. Els 8 equips presents continuaran posant-ho tot a punt de cara al començament de temporada.